Les entitats locals i comarcals del territori centren els seus esforços en l'aposta pels serveis socials. D'una banda, la Mancomunitat Comarcal Els Ports destinarà una de les partides més importants del seu pressupost del 2018 en aquest àmbit. I a l'altra banda del riu Sènia, el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre es farà càrrec un any més de la meitat de la despesa en serveis socials dels ajuntaments de la comarca. Així ho van anunciar els dos ens als seus respectius plenaris que van celebrar a nit. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dijous 1 de març. Avui els parlem de l'aposta del nostre territori pels serveis socials, però també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'aixecament de la restricció de circulació de vehicles pesats pel temporal de neu va provocar aquest dimecres a la tarda el col·lapse d'algunes carreteres de les Terres de l'Ebre. <t 'ha> La cuina de més alt nivell ha arribat al Matarranya amb les jornades gastronòmiques que organitzen des de l'institut. Durant tres dies, els alumnes han pogut aprendre i degustar els plats d'un cuiner francès amb estrella Michelin. Som Escola va convocar ahir al vespre concentracions a diferents municipis de les Terres de l'Ebre en defensa del model d'immersió lingüística. La plataforma comença així una campanya de mobilitzacions. Els orígens del sexeni es podran conèixer amb més detall gràcies a una publicació manuscrita que narra les festes del quart i cinquè sexeni. L'Ajuntament de Morella reeditarà en guany aquest llibre. El darrer plenari ordinari de la Mancomunitat Comarcal Els Ports ha servit per aprovar els pressupostos d'aquest any 2018, unes partides aprovades per unanimitat pels 11 municipis que en formen part i que centraran novament en el pla de competitivitat turística i també en els serveis socials. El plenari de febrer celebrat a la seu de Vilafranca, la Mancomunitat Comarcal Els Ports ha aprovat el nou pressupost pel 2018. En total seran 712.000 euros, el que significa un augment del 25% respecte a l'any anterior. Els serveis socials guanyen pes en aquest exercici amb ajudes de la Generalitat Valenciana i de la Diputació de Castelló. És que, el, el que és els serveis socials venen destinats per la Conselleria 210.000 euros, eh, 10.000 euros també Venen de l'Agència Amics i uns 5.000 euros els aportem del pla, de, del pla 135, que a les, a les mancomunitats la pues, eh, Diputació ens aporta 30.000 euros i 5.000 euros d'ells venen a, al pla Mix. L'altre els... punt destacat del pressupost és el pla de competitivitat turística, que en aquest tercer any la partida arriba als 330.000 euros i l'aportació de l'ens comarcal serà de 110.000 euros. D'ells, pues, 25.000 euros venen via via els plans 135, dels 30.000 euros 5.000 van per serveis socials i 25.000 venen per el pla de, de turisme i després també de l'Ibase, eh, fiquem ahir del front, els fons de compensació eòlica, els municipis deixem, deixem una, una aportació cada un de les que mos venen del fons de compensació, els propis municipis, deixem una partida ahir i en allò fem possible que es pugui cobrir perquè si no difícilment els municipis podem aportar. Actualment, les aportacions dels municipis a la Mancomunitat Comarcal dels Ports tenen una quota fixa de 1.000 euros i unes altres vies en relació a uns percentatges per a habitants. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre es farà càrrec un any més de la meitat de la despesa en serveis socials dels ajuntaments de la comarca. El ple de l'ent supramunicipal va aprovar una aportació de 92.000 euros. D'altra banda, el ple es va sumar a les reivindicacions per la igualtat salarial de les dones que prendran protagonisme aquest 8 de març, Vinebre, el poble de la presidenta del Consell és de fet un estrany exemple de la equiparació real entre homes i dones. El ple del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre va aprovar aquest dimecres l'aportació anual als serveis socials dels municipis. Són 92.000 euros, la meitat del que han de pagar els ajuntaments. El gruix de la despesa social de la comarca, un 75%, l'assumeix la Generalitat a través del contracte programa. La resta, uns 185.000 euros, depenen dels pobles en funció del nombre d'habitants. Un 12% d'aquest 25% el pot aportar directament el Consell Comarcal rebaixant així la quota de cadascun dels ajuntaments. I els ajuntaments, doncs, com heu vist també, que m'he explicat, doncs, la quota que paga cada ajuntament va en, segons els, els habitants que té la població. I sobre 3,75 euros. Tots els grups comarcals de la Ribera d'Ebre van donar suport a la moció proposada pels sindicats per reclamar la igualtat salarial de les dones en motiu del 8 de març. Casualment, el poble de la presidenta del Consell, Vinebre, és un exemple del que hauria de ser normal a la nostra societat. Hi ha una jutgessa que és dona, la metgessa que és dona, la secretària de l'Ajuntament que és dona, la presidenta de l'Associació de Jubilats és dona, i, i, i a tenim una associació d'homes. <laughs> <laughs> I també és diferent que l'Associació de Dones de Vinebre és una associació de dones joves que tenen 40 i pocs anys tampoc és normal. Cal destacar també l'aprovació d'una partida de 30.500 euros per ajudar les quatre escoles municipals de música de la Ribera d'Ebre, on hi acudeixen 650 alumnes. Aquesta setmana s'ha anunciat des del Ministeri d'Hisenda que els ajuntaments i administracions locals, com diputacions o mancomunitats, podran usar els seus romanents en l'aspecte que ells desitgen. A la comarca dels Ports hi ha diversos consistoris, com el de Vilafranca o el de Sintorres, que en els darrers anys han obtingut superàvit en el moment d'acabar els comptes dels exercicis anuals. Els alcaldes celebren la notícia, tot i que reclamen que hauria d'haver arribat abans. Realment arriba tard, no? perquè fa anys que estem reclamant aquesta mesura, perquè al final si un ajuntament està ben gestionat i té un superàvit, per què no ens ho podem gastar? Perquè no podem fer una inversió que donarà jocs de treball o gastar-nos en un servei de, de, del poble l'actual govern el que ha fet és, en els 5.000 milions d'euros que anualment els ajuntaments de tota Espanya tenien de superàvit, quadrar els comptes i presentar uns comptes més acceptables eh, a Europa no? I, i poder digue, diguem, complir en, en les obligacions que tenien pressupostàries. Eh, bueno, finalment, perquè ja fa anys que aquesta qüestió està totalment paralitzada, no ens deixem a eh, gastar el superàvit. L'aixecament de la restricció de circulació de vehicles pesats pel temporal de neu va provocar aquest dimecres a la tarda el col·lapse d'algunes carreteres de les Terres de l'Ebre. Des de les 3 de la tarda, els Mossos d'Esquadra van regular la sortida de més de 1.500 camions que estaven estacionats a les àrees de servei i els polígons industrials del Baix Ebre i el Montsià. El centre de coordinació del pla Neucat va aixecar la restricció de circulació per camions de més de 7,5 tones i va obrir el pas per la 7 direcció Barcelona i la Nacional 340. Això va provocar retencions importants a l'accés de l'autopista a l'aldea i a la carretera C42 entre aquest municipi i Tortosa. Segons va informar Protecció Civil, la situació es va normalitzar durant la tarda. Fa anys que el bisbat va cedir les cases abadia dels municipis per als ajuntaments. L'única condició va ser que en aquell mateix indret s'havia d'habilitar un espai també reservat per a l'Església. Ara el Consistori de la Mata està remodelant la casa abadia per adaptar a la planta baixa les oficines de l'Ajuntament i a la resta de sales per a altres usos municipals. Amb un pressupost de 350.000 euros s'està duent a terme l'obra total a l'edifici i una partida de 65.000 euros és destinar al canvi d'ubicació de l'Ajuntament, que s'espera estigar disponible aquest estiu. El principal problema amb l'actual espai pel consistori de la Mata eren les escales i amb aquesta nova situació l'accessibilitat per a tots els veïns serà més fàcil. Entonces vam pensar que la planta baixa d'aquí de, d'esta de, de de casa podia ser un lloc molt bo para per fer tot el, el que són les oficines de l'Ajuntament. A l'Ajuntament tenim una secretària, una DL, i després algun treballador més. Així trobem que és un lloc que caben tots, a la gent hi ha molt bé, i suposo que, que la gent estarà molt, molt contenta amb això. La cuina francesa de més alt nivell ha arribat al Matarranya gràcies a les jornades gastronòmiques que organitzen des de l'Institut. El programa Erasmus, amb què compta el centre, ha permès portar el xef Besandri Clericó, que treballa en un restaurant amb estrella Michelin. Durant tres dies, els alumnes han pogut aprendre i degustar els plats d'aquest reputat cuiner francès. Esta setmana es clausuren les tretzenes jornades gastronòmiques de l'IES Matarranya amb un convidat de luxe. El cuiner Ves Clericó, el segon als fogons de l'ESCENESCAL, ha tancat les jornades amb una masterclass on ha preparat un plat típicament francès, però amb ingredients del territori. ha hablaba tot el rato de la, de la coco, coco de Paimpol, que és una, una de, ...de judías blancas, típica de la Bretaña... ...con denominación de origen... ...pero aquí lo que hemos cocinado ha sido... Eh, ...la judía de aceite... Eh, ...ya que en nuestras jornadas pues... Eh, ...queríamos poner en valor... Esta, ...esta legumbre que estaba casi perdida... ...pues bueno, él ha cocinado las judías... ...ha cocinado un plato con bacalao también... ...bacalao ahumado... y luego también ha incorporado el tomate, el tomate seco, que también trabajábamos durante las jornadas gastronómicas. La internacionalització és clau en el programa pedagògic del centre. Fa un any que s'ha instaurat l'Erasmus Plus i amb el restaurant Les Escal fa temps que tenen un conveni de pràctiques todos los años, desde hace ya bastantes años, ellos nos piden, desde este restaurante con estrella Michelin, todo un lujo, nos piden personal, nos piden camareros, cocineros, incluso personal de limpieza. Entonces hemos mandado alumnos de, de todo tipo a hacer prácticas en verano o a trabajar incluso con su contrato de, de trabajo. Y la experiencia es excelente. Des de l'IES aposten per la riquesa del territori i els productes de proximitat, però sempre amb una visió oberta al món. Som Escola va convocar ahir al vespre concentracions a diferents municipis de les Terres de l'Ebre en defensa del model d'immersió lingüística. La plataforma que integra en entitats cíviques i de l'àmbit educatiu comença així una campanya de mobilitzacions contra la possibilitat que estudia el govern de Rajoy d'introduir el castellà com a llengua vehicular per a aquells pares que ho demanin. Ho consideren un atac contra l'escola catalana que només busca el benefici polític del PP davant d'ajuntaments d'arreu del país i amb el permís de la pluja, Som Escola va convocar concentracions amb el lema «Protegim el model d'escola catalana». És l'inici de les mobilitzacions contra l'amenaça del govern espanyol d'incloure una casella a la preinscripció escolar perquè els pares puguen triar el castellà com a llengua vehicular dels seus fills per Som Escola seria un atemptat contra un model reconegut internacionalment i ho consideren un ús intolerable de l'escola com a instrument polític. A l'Ebre es van fer concentracions a municipis com Amposta, Tortosa o Roquetes. Amb la inclusió d'aquesta casella a la preinscripció escolar, el govern espanyol vol trencar la cohesió social i dividir la societat sí. catalana. Des de Som Escola considerem intolerable l'ús de l'escola com a instrument polític i que es posi en perill un dels grans èxits socials del país. Per tant, tornem als plantejaments que propugnen públicament una involució educativa uniformitzadora, doctrinament ideològic, la generació de sospites i denúncies i la segregació lingüística. Tots aquests arguments estan buits de raonaments pedagògics, es mouen simplement per l'afany de desfer qualsevol tret propi de la nostra societat catalana. Assolir... Som Escola agrupa més d'una seixantena d'entitats de culturals, llengües, com Òmnium el i els llengües, Amics de la UNESCO, llengües, associacions llengües, de pares polítics, i sindicats de professors. El popular, en el cas de l'Ebre s'han sumat els suports dels partits de polítics, com esquerra, el PDeCAT, el Partit Socialista, els comuns i la CUP. A Benicarló, la commemoració del Dia Internacional de la Dona no solament es centra en el 8 de març. La programació va començar el passat 23 de febrer amb l'exposició de pintura Dones Lligades al Museu Ciutat de Benicarló i s'estendrà fins al diumenge 14 d'abril amb la volta a peu per la igualtat. Totes aquestes activitats estan recollides en un fullet que va ser presentat aquest dimecres a l'Ajuntament de Benicarló. La regidora Marta Escudero va explicar en primer lloc per què el Dia de la Dona es commemora en aquesta data. Se va celebrar este dia, per fer una miqueta d'història, fa més de 100 anys eh, on van participar en una manifestació més d'un milió de, de dones. En aquell moment el que se reivindicava era el dret a vot, el ocupar carres públics, el dret a treballar i el final de la discriminació dins de l'àmbit laboral que patien aquestes dones. Cent anys després, eh, si penseu una mica, hem aconseguit moltes d'aquelles demandes, d'aquelles primeres manifestacions, però altres encara estan molt lluny, massa lluny, potser, de, de ser aconseguides. La programació és diversa i cobreix molts àmbits i perspectives. La igualtat de gènere és un dels temes tractats a través de tallers, teatre, campanyes de conscienciació i altres expressions artístiques en la qual participen els instituts d'educació secundària de la ciutat. Com bé comentava Marta, agrairà als IES eh, de la Salle Coromines i Ramon Cid que participaran amb nosaltres el dia 8 en, el mani... en la lectura del manifest institucional, vindran, ens acompanyaran, estem super contents que així siga també el treball que fan dins de cada IES durant aquestes dates que treballen durant eh, no únicament aquesta setmana sinó que preparen durant les setmanes anteriors tot el material, tot el treball de sensibilització en l'aula al voltant del de, reconeixement de la dona, la igualtat de drets i sobretot l'experiència de vida lliure i eh, igualitària entre homes i dones. Aquesta programació també compta amb la col·laboració de les diferents regidories de l'Ajuntament, associacions i entitats de la ciutat recollir material escolar per portar-lo a Kènia i des d'allí fer-ne un reportatge fotogràfic. Aquest és l'objectiu de Núria Ferrer, una veïna d'emposta que està acabant de cursar un cicle formatiu de fotografia i que l'acabarà amb aquest projecte final. Núria Ferrer és una veïna d'emposta que està cursant un cicle formatiu de fotografia a Saragossa. El seu projecte final consisteix principalment en fer un reportatge de l'educació a Cània. Aprofitant el viatge, però, ha decidit anar a tots els centres educatius d'emposta perquè els alumnes contribuïssin amb els donatius de diversos elements escolars. Aniré allí a fer un comú safari fotogràfic, no, ja no als animals, sinó també a les persones, de com viuen, com l'educació com és allà, i també faré un documental. I vaig pensar de fer eh, una recollida de material, ja que pues, allí no, no en tenen molt. I... Núria marxarà fins a Kènia durant la Setmana Santa, recollirà els productes educatius de les cinc escoles, dels dos instituts i de les dues guarderies de la capital del Montsià. I, bueno, del 5 al 9 serà el període de recollida, Llavors jo tot el que podré m'ho enduré, però de moment tinc un munt de material, un munt, i tota la gent me pregunta i, i està sent, i jo tot això no m'esperava. esperava, superbé. Encara no són les dates del 5 al 9 de març i encara no, no, no és el 5 de març i hi ha moltíssima gent que ve a casa i m'hi dona coses perquè jo pugui portar està sent tot un èxit, tot un èxit. Quan torni, tornarà a visitar tots els centres educatius per mostrar-los el seu documental i com els nens de Canià han rebut els llapis, bolígrafs i altres elements educatius. L'aula magna del campus de la Universitat Rovira i Virgília Tortosa va quedar a plena besar amb motiu de la jornada d'educació infantil i de primària convocada pel centre. Es tracta de l'octava vegada que duen a terme aquesta formació pel que fa a l'àmbit infantil i la dècima en primària. En aquesta ocasió, el tema de la jornada es va centrar en la pedagogia sistèmica, una metodologia que té molt en compte el context, la diversitat i les peculiaritats de cada alumne en l'educació. Segons expliquen, aquest model busca des del respecte a la diversitat que els col·legis siguen més integradors i dona molta importància als vincles entre els pares i els fills i la relació de les persones amb la seva cultura i el col·lectiu al qual, al qual pertanyen. La jornada va comptar amb testimonis de centres on apliquen aquesta metodologia, com el Consol Ferrer d'Amposta o altres de Miami, Platja i Barcelona. Que en concret és el fet de què és el que han de fer per a que els alumnes doncs, siguin educats d'una manera correcta, tenint en compte que en aquest procés d'ensenyament i aprenentatge intervenen pares, intervenen els mateixos alumnes, òbviament, i el professorat. I és una visió, eh, tenint en compte les seves emocions i les seves accions doncs, eh, que s'han de dur a terme per a que sigui existent el seu procés d'ensenyament i aprenentatge. Correr o caminar per la distròfia muscular congènita per dèficit de col·làgen 6. Aquesta és la proposta de la Fundació Noelia per diumenge a Camarles. Hi haurà tres recorreguts de 10 quilòmetres, de 5 i de 600 metres. I l'import íntegre es destinarà per seguir investigant aquesta malaltia degenerativa. Distàncies de 10 quilòmetres, 5 o només 600 metres, corrent o caminant. La finalitat és la mateixa, recaptar fons per a la investigació de la distròfia muscular congènita per dèficit de col·làgen 6, una malaltia degenerativa etiquetada com a rara. Diumenge arriba a Camarles la segona cursa solidària de la Fundació Noelia. És una cursa on pot participar tothom, grans, petits. Hi ha, hi ha recorreguts de 10 quilòmetres, un altre de 5 i un de 600 metres. I la de 5 quilòmetres la poden fer inclús caminant, si vol la gent. L'any passat molta de la gent en va fent caminant, amb cotxets la cosa és córrer o caminar per la distrofia muscular per dèficit de col·legen 6. Després de l'èxit de l'any passat, en guany hi ha més col·laboradors. Serà un matinal esportiu que començarà a les 10 amb la primera cursa, però també popular, amb activitats paral·leles per, per grans i minuts. Serà una nova forma de finançament per avançar en les noves línies d'investigació i en el registre únic d'afectats. Tots aquests diners recordats el dia de la cursa aniran destinats a un projecte d'investigació que està a l'Hospital Sant Joan de Déu, que es per pot portar a la cura de la malaltia, és per mitjançant una tràpia gènica, que es diu CRISPR-R, i també per finançar un registre nacional d'afectats que estem estem portant a terme ja, però bueno, és falta de finançament. Actualment hi ha 22 registrats a l'Hospital Sant Joan de Déu en una llista que ja s'ha ampliat als Hospitals de la Vall d'Hebron i la Paz de Madrid. El Centre d'Art L'Opati d'Amposta ha presentat aquest dijous la programació del 2018 que incorpora novetats, i precisament dissabte s'inaugura El desig de creure, una mostra col·lectiva que explora la percepció de la realitat i la creació d'il·lusions. Entre les noves propostes del Centre d'Art Lopati cal destacar el Festival de Llum i Color Oculart, un certament d'art urbà i efímer que se celebrarà l'últim quadrimestre de l'any i que pretén portar l'art contemporani al carrer a partir d'instal·lacions que tenen la llum i el color com a element principal de creació. De fet, treure l'art al carrer és un dels objectius de la nova programació. Vindre a un centre d'art contemporani a vegades és complicat, l'art contemporani a molta gent li costa, potser no estem tan habituats a, a gaudir-lo diàriament, per lo tant, fer aquesta primera entrada al centre de vegades pot ser una mica més, més complicat i per lo tant, si nosaltres ens acostem a la població, fas que aquesta entrada sigui d'una manera més natural, d'una manera més espontània, a més a més ens acostem a, a públic de totes les edats, tant a, a, a xiquets més petits, a públic més gran, i és una manera pues, de, de demostrar que l'art contemporani i eh, d'alguna manera el podem viure tots en el nostre dia a dia i que pot formar part de la nostra realitat. A més, com ha fet destacat aquest 2018 se celebrarà la 15 a edició de la Bienal d'Art d'Amposta, un certament consolidat amb 30 anys de trajectòria, que és un veritable termostat de l'activitat artística al país. La programació d'enguany inclou també activitats conjuntament amb el Festival Internacional de Teatre i Cirque d'Amposta i l'Escola d'Art i Disseny. Especialment interessant serà l'exposició de gran format de l'ampostí Carles Guerra, actualment director de la Fundació Antoni Tàpies. A més, es manté el Festival de Cinema i Paisatge Montfilmat, els tallers educatius, el taller audiovisual Quino Tarragònic i la proposta Els Ports, Natura i Art, de Sergi Quiñonero, que lliga l'art efímer al paisatge dels ports. Des de fa deu anys, un grup de lectors es reuneix cada mes a la Biblioteca Marcel i Domingo de Tortosa. És el club de lectura que durant aquest mes de febrer han estat immersos en la lectura de Lladres, l'últim llibre de l'escriptor senyenc Joan Todó. En aquesta ocasió, els membres del club van poder compartir les seves impressions amb l'autor. Des del club, remarquen que no cal ser un expert en literatura per unir-se, només tenir fam de llibres. Lladres, de Joan Todó, és un llibre de lectura voràs, un recull de contes d'estil àgil i verb sarcàstic, trets característics de l'escriptor senyenc. No hi surt cap atracador, però els robatoris d'una altra mena són el fil conductor. Aquestes són algunes de les temàtiques que es comenten al Club de Lectura de la Biblioteca Marcelí Domingo de Tortosa, una iniciativa nascuda fa més d'una dècada on un grup d'aficionats als llibres es reuneix cada mes amb l'únic objectiu de comentar la seva experiència i, si poden, fer-ho amb l'autor present i bé, es tracta de, simplement de, de compartir i, eh, el, el, que ens ha despertat el llibre eh, i està d'una forma senzilla i distesa i, i, sense necessitat de que siguis un expert en literatura ni res, simplement que t'hagis llegit el llibre i el vulguis comentar, o fins i tot, fins i tot si no t'has llegit el llibre, també pots vindre i comentar el que et sembli sobre els temes que parlem. No? Però la gent pot vindre una vegada a l'any, si vol, o una vegada cada cinc anys i que sobretot que no tinguin por, que no, no es necessita ni ser expert eh, ni res, simplement tenir el plaer de llegir i tenir ganes d'emocionar-se i compartir el que sent llegint un llibre. Pel mes de març han escollit Quadern de les vides perdudes de Silvestre Vilaplana. A l'abril, l'Eguepart de Tomàs i de Lampedusa i al maig vindrà l'escriptor del Tebrenc, Baltasar Casanova, per comentar les seves obres. El club està obert a tothom, no cal inscripció prèvia i el llibre que es proposa es pot demanar en préstec a la biblioteca. Les festes del 54 sexeni en Guanya Morella comptaran amb un toc especial més cultural si cap i és que l'Ajuntament de la localitat ha recuperat un llibre que parla de les primeres edicions de la festa i que ara, amb estudiosos i experts, treballa per reeditar-lo i fer-lo intel·ligible a tothom. Els orígens de les festes sexenals de Morella es podran conèixer amb més detall gràcies a una publicació manuscrita que narra les festes del quart i cinquè sexeni. El conegut i destacat escriptor Carles Gasulla Ursino va ser l'encarregat d'escriure el llibre que amb el pas del temps s'ha malmès i ja gairebé no es pot consultar. Un llibre de Carlos Gasulla Ursino que n'hi ha que recordar. Ara fa pocs mesos fèiem un acte al Jardí dels Poetes i posàvem en valor este autor, un dels més importants del segle XVII i XVIII de, de tota la literatura catalana, tot i que ell també publica tant en castellà com, com en català. En aquest cas, el llibre és en castellà. Des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Morella s'està treballant amb experts i estudiosos per tal de poder transcriure i refer la publicació, que acaben de recuperar el centre d'estudis del maestre de Benicarló. Fa un temps eh, vam conèixer que aquest llibre del que bueno, sí que havíem sentit parlar i sabíem que, que existia el llibre, però no sabíem on estava. Vam saber que estava al centre d'estudis del maestrat. Ens vam ficar en contacte amb ells i bueno, pues vam estar fent gestions i fins que al final han pogut recuperar, recuperar aquest llibre que ells pues això han guardat durant, durant molts anys. Una manera més de valoritzar les festes seccionals a Morella i de lluitar per la recuperació del patrimoni històric al municipi. Èxit de participació que va tenir la prova de ciclisme disputada dissabte al velòdrom municipal. La cursa organitzada per la penya ciclista Vallgebre va acollir 74 participants arribats d'arreu de Catalunya i el País Valencià. 74 participants entre totes les categories es van donar cita al velòdrom municipal de Tortosa per participar de la primera prova de la Lliga Catalana d'hivern de ciclisme en pista una prova que va congregar tots els clubs que compten amb la base de ciclisme en pista del territori català. Hi ha, hi ha corredors que ja per la seva categoria i la seva edat ja estan eh, despuntant eh, en la seva especialitat i t'he de dir que hi ha dos corredors que estan eh, de la penya ciclista de que s'han format al club nostre, que estan becats a, al CAR de Barcelona en l'especialitat de pista i són corredors que al llarg dels anys haurem d'estar pendents. En categoria júnior, la victòria va ser per Acero, guanyador de l'eliminació, es van dur la classificació de l'Òmnium Open davant de Pau Vilanova. D'altra banda, el sub-23, Manel Usà, que es va imposar en l'eliminació danesa per davant de Cero i Vilanova. En femenines, Diana Pérez va ser la guanyadora de la puntuació en categoria júnior, una prova que es va disputar al velòdrom reivindicant el seu ús. Bé, eh, sempre se, eh, se pot millorar tot, nosaltres estem satisfets de la instal·lació perquè se'n pot treure partit en aquestes categories, com podeu veure, 74 inscrits, categories de l'IBI, infantils, màster 30, màster 40 i juniors i pues bé, últimament doncs, pues, han fet una remodelació i manteniment i, i, són, és una instal·lació que, com podeu veure, està apta per, a, per als seus. Era la primera prova que organitzava el Club Ciclista Vallgebre. Al juny tindrà lloc una prova del circuit català de carretera a l'àrea ciclista de Vinallop, en categoria infantil. Durant les properes dues setmanes, prop de mig miler d'escolars d'entre 6 i 12 anys de Tortosa dels diferents centres de primària participaran en les activitats del projecte Barça Kids, una iniciativa de la Fundació del Futbol Club Barcelona basada en l'educació en valors a través de l'esport. Aquestes són només algunes de les pautes que els educadors del projecte Barça Kids han explicat als escolars a Tortosa. L'objectiu és treballar els valors mitjançant la pràctica esportiva. Des de fa cinc anys, la Fundació del Futbol Club Barcelona es dona cita a la capital del Belgebre per treballar aquests valors i en guany se centren en el respecte en una campanya anti-bullying. Barça Kids destaca sobretot per ser un reforç del que fan els mestres durant el dia a dia, aquest treball dels valors que també es fan a casa i donem eh, recursos que potser escoles no tenen, com poden ser activitats amb tablets o material esportiu o aquesta instal·lació doncs, que als nens els atrau això el Barça Kids està lligat al projecte Invulnerables, que es du a terme a Tortosa i qui dirigeix sort Lucía Caram. Aquest pretén evitar l'exclusió social dels infants. El que fem és poder ajudar amb aquelles famílies que més ho necessiten i sobretot en aquells xiquets i xiquetes més eh, vulnerables per tal que acaben sent invulnerables, que és l'objectiu de, tota, de tots els xiquets i xiquetes de tota la infància, eh, especialment i tenim una, una especial cura en aquestes famílies, però Barça Kids va més enllà Portem sis anys fent-ho i el que fem és intentar anar a totes les escoles, en aquest cas la major part de les escoles de Tortosa hi hem participat. Els xiquets i xiquetes han après un dels valors més importants. Una campanya que remarca un dels lemes del Barça Kids, qui té valors guanya. I fins ací l'informatiu al dia territori escènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 1 de març. Que tinguem una molt bona nit.